El número de juny de la revista Serra d'Or és ben especial, perquè amb motiu de la mort del director de la revista, el pare Josep Massot i Montaner, hi publica un dossier extens dedicat a la seva persona des de diferents vessants. És un homenatge i un record d'amics i companys, de col·legues, de germans de comunitat, dels qui fan la revista, dels qui hi col·laboren i els qui la llegeixen. A més, és el número 750, xifra a la qual el pare Massot li feia tanta il·lusió arribar. Entre els articles destaquem el del pare Josep Maria Soler, abat emèrit de Montserrat, que evoca el perfil més espiritual del pare Massot monjo. Laura Borràs, presidenta del Parlament de Catalunya, li ha volgut dedicar un text que evidencia el seu vessant d'intel·lectual i de savi. Jordi Manent, coordinador de la miscel·lània en homenatge al pare Massot per celebrar el 80è aniversari, dona una visió personal de Josep Massot, des de l'amistat fins al mestratge, del qual ara, davant la trista pèrdua, se sent orfe. Paul Preston, historiador britànic reconegut pels seus estudis relacionats amb la història recent d'Espanya, sobretot de la Segona República i la Guerra Civil, destaca la generositat de Josep Massot a l'hora de compartir la seva saviesa. Núria Mañé, editora de publicacions de l'Abadia de Montserrat, explica com l'arribada de Josep Massot i Montaner a la direcció de l'editorial va posar en marxa col·leccions de llibres que van esdevenir referents indefugibles en els estudis històrics, literaris, lingüístics, religiosos, de cultura popular o l'excursionisme o la literatura infantil. Joan Domènech Ros revisa el pas i el compromís de Josep Massot i Montaner amb l'Institut d'Estudis Catalans i la múltiple activitat que hi va dur a terme. Carme Gregori i Vicent Simbor tracten de la relació i la implicació de Josep Massot amb la gent i la cultura valencianes. Joan Mas i Vives explica la relació de Josep Massot amb les Illes Balears. El defineix com una de les persones més determinants en la configuració de la història cultural de les Balears. Finalment, Ramon Vilà i Pilar López Arcos parlen del paper imprescindible de Josep Massot en la recuperació de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, un material que no fa tants anys encara era a l'exili i del qual es tenien poques notícies.